L'Ajuntament t'informa. Sí, ara ens veiem, amor. Un altre dissabte al sofà veient la tele. Sempre fem el mateix. Al web Apps for BSN hi trobaràs les millors aplicacions per viure i gaudir en un Smart City com Barcelona. És veritat, té moltes aplicacions i n'hi ha de molt bones. Un grup d'experts selecciona aplicacions sobre Barcelona de temes com l'esport, salut, música, transport, cultura... Genial! Amor, tinc un pla diferent per aquesta nit. Sortim, anirem a... D'acord. No t'agrada el pla? M'ha dit que si sortim també vindrà sa mare. Ajuntament de Barcelona.